Què tal? Engeguem una nova edició de l'Agenda del Dia. Avui parlarem amb Costa Issa. Ells es dediquen a fer serveis informàtics. Deixem que ens ho expliquin. Costa Issa és una empresa de sistemes d'informació que lleva 41 años en el mercado y es una empresa que se ha especializado sobre todo en sectores muy concretos del mercado. Esencialmente en el sector sanitario, que es nuestro origen y nuestro leitmotiv, es decir, nuestro punto fuerte. Y en los últimos tiempos también sectores como el gran consumo, por especialidad del equipo de trabajo. Costa Issa ha ofrecido en estos últimos 41 años servicios de sistemas de información a todos los niveles, desarrollo de software, infraestructura, hardware, y en estos últimos tiempos estamos también ofreciendo consultoría de negocio, de procesos, de organización, que permiten acercarnos mejor a las organizaciones y ser capaces después de ofrecerles unos sistemas más eficientes. Nuestro principal punto clave es esencialmente que somos especialistas sectoriales, es decir, nosotros no somos una empresa de sistemas de información que ofrece servicios a todo tipo de empresas, sino que nos centramos en la especialidad sectorial. La següent empresa que us presentem es dedica a fer assessoria en màrqueting online. Es diuen Canal IP. Canal IP és una consultora de màrqueting online fundada l'any 97 que ajuda els seus clients a tenir èxit a internet. Nosaltres tenim oficines a Barcelona i a Madrid i tenim un equip de 25 persones especialitzades i relacionades amb el màrqueting online. És una evolució del màrqueting que des de la introducció d'internet a la nostra societat ha fet que tots aquells esforços que es dedicaven a la publicitat tradicional s'hagin desplaçat cap a un nou concepte de màrqueting, que és màrqueting a través d'internet. Volem que el nostre eslògan, i això ho fem servir a la web, és Visibility, i una mica resumeixi l'activitat de la nostra empresa. No? Llavors és un concepte que ens vam inventar, una mica que resumeix totes les activitats que fem nosaltres. Per un cantó, que les webs dels clients siguin visibles a internet i que llavors tinguin tràfic de qualitat cap a elles. En segon lloc, que està visible, que la web del client estigui visible i faci allò que vol el client, és a dir, que transformi les visites en conversions i es transformi en més clients. I en tercer lloc, utilitzem Visibility com visualitzar, donar eines als clients perquè controlin el que passa a la seva web i sàpiguen exactament què està succeint. Us acabem de presentar dues empreses que ofereixen serveis a d'altres sectors. Amb ells posem punt i final en aquesta agenda del dia. Fins aviat!